Martí! Tenim que anar a Mataró del futur! Per què? Tenim problemes! Què vols dir, tenim problemes? Tindràs que venir amb mi per veure-ho! Veuràs, estan passant coses molt misterioses! Què vols dir, coses misterioses, com per exemple que algú se li passa pel cap posar un Corte Inglés? No, pitjor encara! Mira, la xurreria, Can Miracle, el robafaves han desaparegut! Com et deia, Mataró està desapareixent! I l'autopista a Barcelona encara es paga? Oh, i tant que es paga! Ja veig que hi ha coses que no canvien, I exactament a quin any anem? Anem al 2015! A veure, deixa'm-ho mirar. Això mateix. El 21 d'octubre del 2015. 2015? Estaré a punt de jubilar-me. Què collons? Ara ens fan jubilar més tard i recorda buscar un caixer automàtic. Doncs la peseta no serveix i està tot caríssim. Collons, quina merda, no? Ja ho pots ben dir, nano. Hosti, que guapo! L'Afrodita A! Què collons? És la Laia l'Arquera! Mira, començarem per la ronda Barceló. Mira com està tot això, fet una merda. Vaig a comprovar-lo del robafaves, tu investiga per aquí la ronda. Melones, ¿qué melones, señora? No ha quedat ni el xassis. La festa al cel? No entenc res. Cabró, tira això! Així que tu ets el fill de puta que em fot el cap gros cada setmana. No, veuràs, confon. Jo vinc de Mataró del 1985, el passat. Ai, no, per favor, no dispari. No sé de què collons m'estàs parlant, però tens tota la cara de ser de la CUP! La CUP, no sé de què m'està parlant. Jo només estic buscant un caixer de la Caixa Laietana. Caixa Laietana, que t'has begut l'enteniment. Ja fa anys que no existeix això, ara es diu Bànquia. És la mateixa merda amb un altre nom. No, per favor, no dispari. Calla, dic la collons. veritat. Vinga. No! Hòstia, l'Ajuntament que ve a cobrar l'IBI! Veniu, que us pagaré els interessos! Apa, nanos, anem a començar la reunió de veïns, vinga. Jo? Anem per feina o no podrem veure l'ATM d'aquesta nit? Primer de tot hem de decidir entre dos pressupostos per pintar l'escala. D'acord, Manel? He vist el bar